Ja és la castanyada, ja és la castanyada, panellets i castanyes. Volem menjar panellets i castanyes. Anem a cuinar! Ens rentem les mans amb aigua i sabó. I ens lliguen bé el davantal. Al cap un barret de cuiner. Tots els ingredients a punt. I com fem els panellets? Agafem un bol ben gros per barrejar bé la massa. La patata un cop bullida l'aixafem amb la forquilla. I mig quilo d'ametlles. Ben ratllades! I mig quilo de sucre. Cullerades! I ara ve la part que tots estàvem esperant. Amassar-ho bé amb les dues mans. Barreja, barreja tots els ingredients. No te'n deixis cap. Barreja, barreja i junts menjarem moniatos i castanyes i els teus panellets. Barreja, barreja tots els grans moments com un gran cuiner. Barreja, barreja sense miraments aquesta castanyada com ens divertirem. Traiem de la massa petites boletes I les vestim de pinyons. com uns artistes del pinzell. Les pintem amb rovell nou. Només n'hi ha de pinyons? Si vols podem fer panellets de mil maneres, xocolata o codonyat, d'ametlles o cireres, ja en tenim un munt. Quina gana! I ara només falta...